Hola nois, benvinguts a un vídeo. No em pregunteu per què he posat aquest cartellet aquí baix. Ara el trec. De mentre és que em feia il·lusió, volia provar com funcionava. Perquè no està editat en plan després, sinó que està fet amb l'OBS. A veure, molt random tot, us explico. El Nadal ha arribat a Mononix. Tenim uns regals de l'administradora, que sóc jo, però com a administradora em faig un regal com a jugadora. Són cosetes que només estaran disponibles per època de Nadal. És a dir, tot el que hi hagi aquí dintre, quan s'acabi Nadal, per la setmana de... quan hagin passat Reis, això desapareixerà del mapa. D'acord? I no ens ho podrem quedar. Porto l'inventari buit completament perquè avui farem això. Primer us he de donar les gràcies pels 50 subscriptors, que sempre se m'oblida. Moltíssimes gràcies a tots. Després, una de les llibreries que van fer l'últim dia, ja ho faré jo soleta, em buscaré un tutorial sobre el Frederic. He decidit que ell era una persona molt feliç, amb molts somnis, i que el que voldré ell és que passéssim el Nadal contents. Per tant, el seu funeral el celebrarem. Quan se n'hagi anat tot lo del Nadal, farem el funeral del Frederic, d'acord? Molt bé. Obrim el cofre. Ara, com a jugadora, no com a administradora, obriré el cofre. Ai, va, tu. Què coi és tot això, loco? Santa Sweet, Santa Pants, Santa Boots. Ah, bueno, que podem... No, tio, no. No, tio, no. Ojo, esteu redis? Bueno, Santa Claus / Ònix ha arribat a la ciutat. Què més tenim? Ui, què més tenim? Ai, mira, té 3 d'armadura i tot. Què més tenim? Music disc, Kevin MacLeod. Un saludo, Kevin. No sé. Suposo que em saltarà el copyright per la cançó, però no passa res. És Nadal, oi? Doncs copyright per Nadal. Vinga. Posem això aquí. Això, quan s'acabi els Reis. Ai, no sé si ho sentiu. Pujo volum de l'OBS. Així ho deixem. Tenim música nadalenca per seguir obrint el cofre nadalenc que l'administradora ens ha donat. Què més? Això és un llibre i una ploma que no sé què és, però bueno. Mira, carta de Reis. De Reis. La guardem, la farem més endavant, la carta dels Reis. Què més tenim? Tenim un arbre de Nadal i una estrelleta. Ah, i això són llumetes, tu. Vull saber... Vull posar... On poso l'arbre? El poso dintre l'arbre, no? Li posarem... No sé si aquestes... Oh, Dios, que bé! O aquestes. Com les trec? Ah, ho he de treure tot. Què poso? Quines poso, a veure? Oh, que guai! Espera, que en tinc unes altres. Provem l'altra. Provo de posar aquestes. Ah, sí, de colors. I això... Ui. Sempre m'espanta l'OBS, leches. I això, suposo... A veure... Ho podrem posar per aquí, no? Sí, mira. Ole. Bueno, a veure, a part dels regals de l'administració, tenim més coses. Ah, espera, que m'he deixat de posar l'estrelleta. Home, mira, Maria. Escolta, i la resta de gent. És Nadal. Per vosaltres sembla que és 19. A veure si puc fer un capítol pel 24. No sé què podrem fer el 24. Nois! Posem l'estrelleta de l'arbre. M'esteu veient? Sí, doncs ja. Ole, ja tenim estrelleta, tenim arbre de Nadal i amics, que és important, tenir amics. Ara el que farem és aquest mod, que hi ha regals mitjons. Mitjons es fan així. Necessito llana blanca. Els mitjons es fan així, no sé si verds, no, millor blancs, no? Tenim sucre de colors, això d'estar guai. Els mitjons així, no? Vinga, mitjons per tota la casa, mitjons per aquí, el lavabo tampoc faria falta. Aquí, aquest pel Peter, vinga, i un aquí. Mireu, és que clar, em segueix tota aquesta gent, això és impossible. La casa comença a tenir més pinta nadalenca. Tenim galetes per fer, no sabia això. Anem a fer-nos una galetona maca. Unes galetes per passar el Nadal.
Així fem... Ai, va, quantes galetes? Bueno, jo crec que amb 16 galetes passem, Tampoc caldria passar-nos el Nadal al vàter. Carta de Reis. Estimats Reis Mags, aquest any, tot i la defunció d'en Fadadic, ens hem passat d'allò més bé. Per això, l'únic que us demano és que em retorneu allò més preuat. En Fadadic, firmat Ònix. Què passa amb aquesta carta? Doncs que l'haurem de portar a algun lloc, no? Com que la carta de Reis no va sola cap als Reis, haurem d'anar al poble, on hi ha una persona que ens ajudarà a que la carta dels Reis vagi allà on li toca. No porto espasa perquè és Nadal, vull dir, és Nadal i aquí es fan regals, no faves, saps? Aquí al poble és on ha vingut la feina més difícil com a administradora i us prego que si us agrada ho demostreu. Com veureu, mireu un cèrvol. Ui, és un cèrvol, oi? Aquí la gent em segueix o no? Sí. Anem en família. Un cèrvol? Tenim un cèrvol al poble. Aquí, ai va, mireu això, hi ha arbres de Nadal per tot arreu. Hola, de l'Hores, no sé com et dius. Adiós! Mireu l'arbre. I els regals. Ah, bueno, que es poden obrir. Ah, encara no, no? Vull dir, els deixarem aquí. Bueno, mira, farem una aportació i tot. Ala, té. Ah, mireu la porta, que guai, ho hem de fer això nosaltres també. Posar la cosa aquesta... Mira, la porta. Aquí també deixarem un regalet de Santa Claus. Bueno, som mig Santa Claus només. I aquí un altre, farem així. I la carta dels Reis hem de trobar ara... Hi ha un patge, d'acord? Si no m'equivoco, que ens portarà els regals, la nostra carta, les nostres peticions als Reis. Ei, Tadeus, què tal? Ara hem de trobar el patge, que no tinc ni fava. Ah, mira'l, patge reial. Ho deixarem aquí. Ah, mireu. Mireu, les cartes dels Reis ja estan aquí totes. Deixem la nostra al mig, que sigui la que toca. Veieu, tot això són les cartes dels Reis, de la gent que ha vingut aquí. I perquè ens la portin, perquè ens portin el que hem demanat, els donarem una galeta als Reis, no? I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Bon Nadal a tothom. Espero que us el passeu amb la família i amb els amics, el millor que pugueu. I ara sí, fins una altra.